Yamete kudasai. Oe, omae, orra! Ah, aquí has picat, No, perquè és la... Rrrra. Hola, 2, 3, pam, polles. Atuna. Em. Atuna. Això és la intro. Atuna. Pues sí. Sí, no, ja està. Benvinguts a audio.png. Escric com a paraula punt, no el símbol punt. P-U-N-T. Que sí. Som l'Àlex i el Dani. Això és un podcast de notícies recents. Semi-recents. Rotllo de l'últim mig mes, tampoc ens escanyem. Però seriós, Això és un podcast seriós. Sí, home, sí. Seguim les notícies arran d'informació i no ens distraiem mai. Així. Dit això, gaudiu d'unes 2 o 3 notícies d'actualitat i de 2 gamarossos trobant-li gràcia. Àudio. Punt. PNG. Hola, benvinguts. Aquest és el meu nivell? Vale, guai. Ja podem continuar. Podem continuar? Sí! Molt bé. Projecto! Saps qui més té un projecte de vida? Podem tornar a començar, Va dir, això era per provar. No, fot-li. Doncs et porto una notícia, Dani. Digue'm. Ostres, està bé. Ja podries anar-ho fent. Vull dir que això és un podcast. Hauríem de... De què? De portar notícies de tant en tant. Doncs mira, jo la porto. Digue'm, tu ets usuari de VMP? Vehicle de mobilitat personal? Vehicle de mobilitat personal. Que si portes patinet, collons. No. Jo sóc més de skateboard. De skateboard? Et veig amb skateboard. Què insinues? No, que Regreso al Futuro o... Hòstia, però aquesta és bastant difícil. Bueno, total, què passa amb el patinet? Sí, és un vehicle que no té falles, no té problemes. No, l'únic problema que té és que des de que hi ha els patinets en circulació de 2017 han augmentat els casos d'accident. Bueno, aviam. Correlació no implica causalitat. No, és així, clar. Que els patinets vagin A, per les bicicletes, B, per la vorera, C, pels cotxes, no implica que aquella gent s'hagi de morir. Mira, jo et seré sincer, i aquí, estimats usuaris de patinet que ens escolteu, no us sentiu ofesos. Usuaris de patinet. De VMP. UDP. Amb la D petitona. VMP. Usuaris de vehicle mobilitzat personal. B baixa. Que és com es diu. Has de dir B baixa. B baixa. Doncs bé, es veu que Ciutadans aquest divendres en va tenir suficient. Suposo que algú de Ciutadans el devia passar per sobre un puto patinet. Ostres! I va fer una proposta. T'imagines? És que aquesta és l'única raó. Jo no sé el que venia, però m'ha atropellat un patinet i vaig a proposar això. Exacte, sí. Estic dins dels collons dels patinets. Soc polític, puc fer-ho. Arriba el tio, fot els 2 collons sobre el terra. Exacte, sobre el terra. Sobre el terra. Li pengen, Exacte. Això és com a mínim mig metro. Exacte, o sigui, són uns collons penjants. Exacte. I diu, a partir d'ara vull que els patinets, qui porti patinets, tingui 1, casc, 2, mesures de saps els típics xalecos reflectants? Sí, d'alta visibilitat. Exacte, d'alta visibilitat. I 3, seguro... Seguro. No, seguro d'estat civil, crec que es diu, ara t'ho confirmo. D'estat civil? Però això no és el de casats. Però... Aquí potser m'estic colant, No. M'agrada molt, per cert, la idea de que Ciutadans, que jo... No sé seguro de responsabilitat civil. Ara sí, no? De l'estat civil. És allò de que si m'embesteix a mi un cotxe, bueno, però jo tinc aquest seguro, per tant l'he d'ensenyar i per tant ho pago jo. Correcte. No sé si va així. No, va així. No. Si el cotxe té un seguro i t'atropella, diu, jo tinc seguro i pagues tu. Exacte. Jo pago més i tinc el seguro de desresponsabilitat civil. D'irresponsabilitat. Has activat la meva carta trampa. Ara pagues tu el meu cotxe. Doncs bé... No sé, perdona, és que m'agrada molt la història de que és un senyor de Ciutadans. Sí. Saps? Vull dir que jo no segueixo la política, crec que no governen, però han dit, jo vull el patinet! I tots l'han fet cas per dir pobret. Però aquí entra el truc. Aviam. I és que el senyor de Ciutadans no té la potestat per fer això. Ell ha fet la petició. Però és que aquesta petició serà recolzada i revisada per al Pacto por la Mobilitat, que és una agrupació. Pacto por la Movilidad. Pacto por la Movilidad. Sona a revolucionaris de dolent. Saps? Vull dir... Jo només et dic, aquesta notícia és del periòdico. Del periòdic. Del periòdic. Y digo, este tema se hablará en el Pacto por la Movilidad, la enorme mesa redonda alrededor de la que, de manera periódica, para aquellos que no sapigueu, diària,
Si fos la Vanguardia, sería de forma vanguardera. Vanguardera, pero en aquest cas és diari. És branding, tot això. Se reúnen todos los colectivos implicados en la circulación de vehículos y peatones. I tu em diràs, collons, quins col·lectius són? Tots. I jo ho he buscat, perquè jo sóc una persona que li agrada saber la informació. Però el bo és que aquest Pacto por la Mobilitat està format per una sèrie d'organitzacions les quals no són definides ni per Barcelona.cat, que ho haurien de definir, perquè bàsicament el Pacte per la Mobilitat és una cosa que només té Barcelona. Home, estaria bé, sí. Que estaria bé. Doncs es veu que hi ha una sèrie d'administracions i organismes locals supramunicipals per sobre del municipi. Per sobre del municipi. Quines associacions de veïns més hardcore, Vull dir, o sigui, tu vas a l'escala. Perdona, és que vull posar un vidre, no sé què, m'ha dit la Diputació que ho puc fer. No. Aquí estem per sobre de l'Ajuntament. Som supramunicipals. Pues aquestes persones supramunicipals decidiran el destí de si tu hauràs de portar casc o llumetes al patinet o no. Vale, para el carro. Tu has dit decidir el destí. A la notícia posa que es parlarà. Correcte. Es parlarà. Nosaltres podem fer una organització i parlar també de l'estat del patinet. És més... Ho estem fent ara mateix. És a dir, que si només es parla, tenim tanta potestat d'estar allà i d'obtenir el mateix resultat que aquesta plataforma per la mobilització. Això no és així. I saps per què? Saps quina és la diferència per la qual nosaltres encara no som supramunicipals, Daniel? Digues, va, fot-li. És perquè nosaltres no tenim principis. No tenim els principis de la taula rodona que aquests homes tenen. What the fuck? Homes i dones i organitzacions. Organitzacions com a gènere. Perdona, sóc l'únic que m'imagino una taula rodona? No o sigui, sé que és una metàfora de taula oberta. Jo m'imagino la Colau amb una cota de malles. Que no, la Colau no, perquè és municipal, clar. És limítrofa a la municipalitat. Colau, està per sota. Colau, què faràs? El que decideixi el Pacte per la Mobilitat. Però vostè és l'alcaldessa ja, però és que són els dels patinets. Són supramunicipals. Han ascendit. Aquesta gent té principis tan ferms com principi de sostenibilitat, defensar el dret a la mobilitat de tothom. Vinga, que tu pots. Garantitzar... És que ho estic traduint a la vegada, saps? Aleshores és complicadet. Garantir la qualitat de vida, fomentar un canvi d'actituds i planificar les noves actuacions urbanístiques. Oye, perdona una cosa, aquests principis són molt abstractes. Garantir la qualitat de vida. La qualitat de vida. Jo només et dic una cosa, això també ho fa la Constitució, en teoria. Però és la Constitució supramunicipal? No, aquests... M'estàs dient... Són supraconstitucionals les plataformes per la mobilització? Són supra el que vulguin. Són una taula rodona, tio. Artús està allà decidint el destí dels patinets. Artús! Oh, m'encanta que hagis fet servir. Ai, què et poso el cafè? Et poso sucre o et poso sacarina? En fi, és igual. Posa'm una mica de però, aviam, la broma està bé, però és que aquí no es farà res, no? Vull dir, o sigui, es decidirà dir sí, em sembla bé, però la legislació, la legislatura s'ha de fer igualment doncs, per als canals de tota la vida. Jo no crec que puguis anar a uns senyors, a unes persones, organitzacions supramunicipals. És que, a més, supramunicipals què vol dir? Pues collons, per això comarcals, provincials, autonòmiques. Hi ha d'haver un conjunt, hi ha d'haver una escala, hi ha d'haver una piràmide. Mira, jo només... El que sé és el que em fica el periòdico, i el que em fica el periòdico és que això ja quasi està aprovat, que es veu que ja ho tenen com 90% apamat, però és que a més, però el bo és que això només és a Barcelona. Aleshores, només a Barcelona hauràs de... I ojo al dato, que us dic aquí exactament el que diuen que necessitaràs. Arribo perquè ja és a Manresa i podrà portar el patinet a 40 per hora. Perdona una cosa, tu si portes el patinet a Navarcles o a Avinyó, l'accident el tens tu sol i el roc que t'has posat. O sigui, només pot ser Barcelona perquè només pot passar a Barcelona. Sí. La calçada no està tan bé. M'encanta que ara ens fotis un dels pitjors invents de la humanitat, que és el puto patinet elèctric, als barcelonins. No, això fora de Barcelona no passa. Collons, nosaltres ens tenim accident amb les bicicletes, com sempre, que s'aclava el quadre i ja quedes sense costelles, com és tradició catalana. Com és normal, collons. Vens amb els genolls pelats, que se't veu l'os i ja està. Si no et rasques tot el colze de colze a mà i no et queda pell durant mesos, no ets bon català. Bueno, tornant a la notícia, res d'això està aprovat, recordem-ho, així que no comenceu a portar-ho ara perquè us ho he dit jo, perquè encara no està aprovat. Està supraaprovat, però no aprovat. Exacte. S'ha d'aprovar després de que estigui supraaprovat. Vaja, que 90% que s'aprovarà, però encara no. Clar. Però bueno, en el cas de que s'aprovés, hauríeu de portar elements reflectants, això pot ser des del típic peto reflectant a pegatines reflectants al cap, sí. Un casc, vale. Timbre i el seguro de responsabilitat civil, doncs per això, per si atropelleu algú. Hi haurà un murri, i aquest seré jo, que diu he de portar un casc, el portaré penjant.
el mànec. O sigui, el manillar no m'anirà bé, serà pitjor, però diu, l'ordenança municipal no diu que l'hagi de portar al cap. I llavors em fotré l'hòstia. Sí, bueno, al cap i al fi és la teva puta vida i la teva puta decisió, saps? Tu com veus el futur dels patinets de Barcelona? Creus que això incrementarà la seguretat, disminuirà el tràfic? Jo crec que seguirem anant de boli. Vull dir, al cap i al fi, oi que s'havia de portar casc en bici? I quanta gent en bici en veus amb casc? Clar, tu ets un guàrdia urbà, em sembla que són, i veus un tio amb el patinet, què fas? No el pots atrapar, va amb patinet. Has de portar tu patinet, però tu també has de tenir casco. Bueno, els meus collons no els pots atrapar, que el 2020 hi ha hagut un increment de 29,7% de les multes. Hòstia. Van fotre més de 8.400 multes a gent amb patinet. Uau. O sigui, jo m'imagino els guàrdies de seguretat, els guàrdies urbanos fotent exercici a muerte i perseguint els patinets que... O sigui, tu vas a 50 per hora i veus el puto guàrdia urbano darrere però seguint-te. Oh! Té molt més sentit el teu, perquè jo me'ls imaginava amb barret de cowboy i una corda fent de lasso. No li escaparàs, vaquero, i agafar-los així del coll. Preparant cordes com una vaquilla, sí. Preparant cordes tensen quan passes perquè te la fotis, saps? I llavors et foten la multa. Te la tenen al cap, rotllo. És un control policial hardcore. En fi, si porteu patinets, no. No. Si porteu patinets, sigueu cívics, per favor, i aneu per carril bici, però no aneu a 50 per hora ni 60 per hora, perquè millor és massa. I si heu d'atropellar algú, per alguna necessitat, assegureu-vos que porti seguro de responsabilitat civil. Per favor. Vinga, que vagi molt bé, macos. Pipi. No, això no ho fotrem, No, és horrible. Ai, quina tristor, quina moixura de ser moix. Per què? Per la pluja? Per la pluja. Ai, no. No sé, noi, pues, la veritat és que tenia un entremès preparat, però saps que el canviaré radicalment, per tu. Estem fent un entremès? Ara sí. Doncs, nois, el Daniel m'estava comentant que havia plogut molt aquests dies. Sí. I jo li he dit, oye... No se n'havia donat. Jo no me n'havia donat perquè dormo molt. Exacte. I he dit, saps què? Vull fer un entremès de reforç emocional positiu, perquè aquests dies més tristots, en els que s'està més apagat, doncs hi ha gent que, bueno, que està trista, collons. Sí. I he dit, vés a parlar amb els teus oients, amb els nostres oients. Ja comencem aquí a agafar més part de l'empresa que hauria de ser. Exacte. Que anem 50-50, cabrón. Ara tinc 60-40. I res, dir-vos que la pluja no està tan malament, tu, que al cap i a la fi, si surts, respires aire fresc, es netegen les coses... A mi m'agrada molt, realment, sortir amb la pluja. L'olor em recorda a buscar bolets, em recorda a anar a buscar cargols, també, i bàsicament enfangar-te, saps? I poder estar fora i no haver-hi gaire gent i estar calmat. A mi em recorda l'olor de gespa mullada, tio. Em dóna la vida, em dóna la vida. Inclús en la ciutat, he de dir que encara hi ha un aroma decent després de la pluja que no està tan malament. Es neteja l'aire una miqueta de contaminació com plou, així que sí, és així. Doncs res, això era tot. Nois, que tingueu un molt bon dia, una molt bona setmana, unes molt bones 2 setmanes, perquè sé que és difícil esperar el nostre següent episodi. I feliç abril! I feliç abril. Aigües mil! Disclaimer. La següent notícia pot contenir traces de Covid. Si no estàs d'acord amb això, no escoltis aquest podcast. Oh, sí, per favor, escolta'l. Cade, què fas tan a prop del micròfon? No ho sé, però no estic fent pico. És molt sensual, però estem parlant de Covid. Potser no volem fer el Covid sexy. O potser sí... Següent notícia? Següent notícia. Cade, jo tinc moltes ganes de sortir, tio. Moltíssimes. Vale, en general. D'on, exactament? Pues de casa, de la comarca, de l'armari, de... Saps? Vull dir, en general. Les típiques coses de les que surts, vaja. Exacte. Cada dia ho he de recordar. Nens, sóc un tio. Dius, bueno, però ja ho sabíem, això, no? És que a mi no m'ha ensenyat mai... Hòstia, m'has trencat, A mi no m'ha ensenyat mai sortir de l'armari. No sé com funciona i ho faig malament de vegades. Soc cis. Bueno, total. I es veu que al Regne Unit també tenen moltes ganes de sortir. Però és que, a més, el Regne Unit vol aprofitar això. En vez de dir, siguem murris, vale, no sortim, no ens aglomerem, el Regne Unit diu, no, mis cojones islanderos. 3.000 persones en una festa de discoteca com les d'abans. Prova pilot a Liverpool.
Està molt bé, això. O sigui, bàsicament, pillaran a 3.000 pavos i els diran festa a tope, festa a tope. L'Agència de Salut Pública, això és governamental, fantàstic, estudia en aquest esdeveniment com es transmeten les actuals variants de la Covid en grans masses de gent, mentre el Regne Unit es prepara per la reobertura. Vale, o sigui, literalment foten 3.000 pavos a veure si es foten malalts. Exactament. M'encanta. Clar, jo he mirat aquesta notícia, he mirat la capçalera i la subcapçalera i he dit, és que s'ha de fer. Sé que tenim una cosa anti-Covid, però és que m'encanta la idea i a més segur que no s'ha hagut ni de demanar. És que tenim un concert per Le Doy, però és que pot ser insegur per Le Doy. Saps què vull dir? Dale, plus, like. Has de ficar... Super like, compartir. Has de firmar aquest document conforme pots agafar el Covid. Però jo crec que ara t'he de fer la pregunta que tothom es deu fer a aquest punt. Sisplau. Hi haurà barra lliure o a sobre has de pagar com un capullo? Crec que l'estudi es dona, els fons es recapten amb els cubates que es fotin allà. Per favor. Sisplau. Seria la polla. Vull dir, tu i jo ens n'enriem, però les coses aquestes passen. És insult a la injúria, o sigui, t'estem deixant venir a una puta festa per ser un conillet d'Índies i a més, els teus còctels que et paguis ens pagaran la recerca, tio. I tu ho fas, i sincerament jo m'ho plantejaria, però bueno. Jo hi aniria. 3.000 persones que no porten mascareta ni guardaven la distància de seguretat. Abans d'entrar, els assistents havien d'acreditar que no estaven contagiats de Covid-19 amb un test negatiu en les darreres 24 hores. Però si hem d'estudiar l'expansió de la Covid-19, l'agència ja sap que algú ha mentit. A mi m'agradaria que, rotllo, 2.999 no tinguin el Covid i un sí, i es digui un cop estiguis a la festa. Nois, ara que hem tancat les portes, sapigueu que un de vosaltres és portador del Covid. Bona sort sobrevivint. Jo m'imagino al revés, com rotllo orgies, tot això, lia't amb el que té Covid i guanya un premi. Hòstia. Saps què vull dir? Per fomentar... Clar. Exacte. Qui acabi en Covid, el cubata són lliures. Sodoma i Gomorra, tio. He de dir que potser les 3.000 persones com tu i com jo no eren els espècimens més murris de tots. Saps? Clar. Potser si t'hi vas ja saps quin perfil tens. Saps què és una de les coses que trobaré falta quan se'n vagi el Covid de les discoteques? No poder tastar el menjar? No. Que no hi hagi la separació d'un urinari entre urinari i urinari. Oh, hi havia aquesta separació? Clar, per no enganxar Covid, tio. Amazing, tio. Però això també és molt de gent gran, Vull dir, o sigui, tu i jo ho som. Però com el concert, hòstia, ara els concerts es pot asseure i tens la teva pròpia tauleta i està molt cookie. Hòstia, en sèrio? Sí, clar, perquè, no he vist això. O sigui, aforament limitat, però pues, cadiretes amb grup bombolla de 6 màxim, amb una taula i t'asseus, no t'aixequis, no votis, saps? Per no expandir. I espai de 3 metres entre taula i taula. És molt de persona gran, però és així com funciona. Bueno, aleshores, m'estàs dient... Sí. 3.000 pavos en una discoteca, ok. Què més tens aquí? D'on està la salsa? Bueno, això és per al pla de desescalada, perquè diuen que van a bon ritme, així que per què no, saps? Arriscar una miqueta, saps? Com quan estàs a la ruleta, dius, he apostat al negre, apostem al 31, saps? No, m'imagino això a Espanya. 3.000 persones a Marina d'Or. Ja. Saps? A Marina d'Or. No a Marina. No, Marina d'Or. Que seria un centre de festes. Jo crec que 3.000 persones ja hi són a Espanya. Però bueno. Sí. S'ha celebrat ja el Club Circus a Liverpool. S'ha batejat com el primer ball, The First Dance. Ha inclòs les actuacions de Sven Vuth, The Blessed Madonna en Jada G i Fatboy Slim. Fatboy Slim, aquell dels anys 2000. Nois, hem de portar artistes, però no arriscar-nos massa. No, perdona, aquest dissabte es tornarà a repetir aquest experiment. Què s'ha tornat a fer? Fatboy Slim aquest dissabte, ara mateix. Bueno, ara mateix, ara en el moment en què estem gravant. No sé com és la festa a Liverpool, potser comencen a les 3 de la tarda. Jo fotria un directe, només per veure com es va infectant la gent. Oh, t'imagines? Fiques càmeres i mira, van quedant tombats. Però rotllo, hòstia, has vist Battle Royale, tio? Saps? Fiques les fotos de la penya i creuetes als infectats. Oh, Déu meu, que terrible, em sembla. Però m'encanta, jo ho miraria, pel morbo. Perquè sóc una mala persona, bàsicament. No per res més, més. Aquesta m'ha fet molta gràcia. El seu equip utilitzarà mesuradors de diòxid de carboni per detectar bosses d'aire estancat dins la discoteca. Clar, jo no ho havia llegit bé. Jo només havia llegit en negreta bosses d'aire estancat i m'he imaginat que cada persona... Mira, tu bufa aquí. Brutal. Quant diòxid de carboni tens? Li fos la bossa per sobre el cap a algú? Quant Covid pots expandre? I després ja està, 5 minuts, i llavors ja te'n vas. Crec, Daniel, que no t'has donat compte del verdader horror de que puguin mesurar això. El diòxid de carboni? Correcte. Home. Ara sabràs qui s'ha tirat el pet de la discoteca. Això és una cosa que fèiem a l'oficina anterior, que és que teníem un mesurador de diòxid de carboni. A les oficines de feina hi ha un nivell màxim de carboni que pots tenir.
perquè per un tema de marejos, falta d'oxigen, mal de caps, respiració, quedar-se inconscient, res, coses de salut mínimes, és com tenir anèmia bueno, en fi. Lo base, sí, anèmia que es passa molt ràpid. No haver menjat suficient potassi. Exacte. I bàsicament van fer el mesurador i van dir, ui, mira, a l'oficina antiga estem com el doble per avall. Què dius? I van mirar el procés de com anar a declarar algun lloc i dic, em poden despatxar per això. Saps? Com que et poden despatxar per això? No et poden despatxar, però si saben que ha sigut tu qui has declarat això, que el diòxid de carboni realment el mobbing te'l fan igual. Clar. Així que jo vaig fer el més sensat i vaig canviar de feina. I ara, en la pandèmia treballo des de casa on el diòxid de carboni me'l mesuro jo. Ben fet. Jo respiro i jo em marejo com jo vull. Així m'agrada. Nois, agafem ownership del diòxid de carboni que respirem. Les autoritats demanaran als participants fer-se la prova 5 dies després PCR i aquest és el 5è experiment amb masses de gent que porta el Regne Unit. Brutal. Què és el 5è, col·lega? Com de bé... Jo crec que en aquest punt ja no és un experiment. En aquest punt els hi ha molat la festa, saps? I volen repetir-la. És una excusa! Clar, i és un... Hòstia, ho subvenciona el govern. És una fiestaca de puta mare i, a més, m'encanta. És per propòsits, i ara faré cometes per als que no em veieu, ha fet cometes. Científic. Confirmo. Confirmem cometes. Confirmem que... És vàlida. Jo una cosa et diré. Aquest és el 5è. Han anunciat els altres 4? Perquè jo vull dir... Jo veig l'agència i jo soc i dic, mira, fem el primer experiment, saps? Calladets, i si resulta que es mor tothom, no ho diem a ningú. Fem el segon. No, segueixen vius. El tercer, bueno, vinga, vale, no es mor tanta gent, va, ja el podem obrir. Però si jo la primera se'ns mor als 3.000 persones, jo no sé si ho diria. Ho cobreixes. Jo crec que això és més com... Lo típic és... Arriba un punt que és de declarar els gastos de la targeta. I és un... no, sí, és que... Clar, és que vam fer 4 festes més. I és un... Segur? No me'n vas a informar. No, perquè eren proves tancades al públic. Ara que és època de renta... Hem de desgravar, tio. Ves la renta a Liverpool, dius, collons, hi ha 3.000 persones que no han declarat. Per què serà? Fot un forat, una investigació jornalística de pel·lícula. Brutal. Però sí, i m'agrada molt que acabi la notícia dient que perquè es fa això d'una forma implícita. Aquests primers grans esdeveniments en públic van ser la semifinal de la Copa d'Anglaterra a Wembley, amb 4.000 espectadors. Una competició de billar a Sheffield amb 1.000. Amazing. La Carabao Cup també a Wembley amb 8.000. O sigui, realment, això es fa, ja saps per què es fa. Jo soc molt fan del... Però estem en Covid, no hauríem de fer això. Calla, que és un experiment del govern. Exacte. Si el govern diu que podem fer, ho podem fer. Ho fa menys perillós? Ho ha confirmat el govern? Ho ha confirmat? Sí. Què ha confirmat? Ho ha confirmat, però qui en concret? En Weasley, el de Departament d'Interior. Necessito un nom britànic, ja està. Harry Potter. Sort que no li has dit Hermione, tio. Va, come on, tio. Com em delates, cabró, com em delates. No te'n deixo passar ni una. Joseph. Què passa? També és Harry Potter? En Hagrid Dumbledore. Ara ja no em ve de gust fer la broma de l'entremès. Ara començo jo. Escolta, Cade, com li diries tu un número que està entre 2 números de sumar? Entremès, però jo ho he dit millor abans. Bueno, va, foli, va, què tenim? Benvinguts a l'Entremès. Aquí és un espai publicitari pels patrocinadors, però com que ens hem organitzat com el cul, no en tenim. No, som influencers, però influencers vagos, així que... Així que us podem desitjar, en vez d'això, Beltane. Feliç Beltane. És una festivitat pagana que s'observa l'1 de maig a l'hemisferi nord i el 31 d'octubre a l'hemisferi sud. És gaèlica, per aquells que vulgueu buscar-ho. Gaèlica, kelta, bàsicament tot lo del nord. I una miqueta per Galícia i el càntabro, també. Sempre. Galícia sempre té aquesta punteta. Es fa a Irlanda i a Galícia. M'encanta. La petita Irlanda. La petita Irlanda. Observa la temporada d'estiu pastoral en l'any, que bàsicament significa, mira, aquell camp està més verd, vaig a ficar el ramat allà. Literal. És que no hi ha més. A la que el primer pagès surt de les seves contrades, això és Beltane. Exacte. Però a més, Galícia se celebra amb una recollida nocturna als camps de cultiu, amb unes torxes llamades fatxeres. Dic fatxucos, perdona. No sé recullen per la nit, però recullen. M'encanta. Ja ho sabeu, nois, si teniu un moment, aneu a visitar el vostre veí, li canteu Beltancicos. Que sigui gallec. Que sigui gallec.
I res, tu. Beltanès, molt bon Beltanès. Feliç bon foc. Txu! Ai, Atxu! què està passant? Ai. Atxu! Oh, Ai, no. Déu meu, arriba la primavera, Cade. Això és terrible. I la sang s'altera. Sí, sobretot l'al·lèrgia s'altera, fins i tot. És un bon tret evolutiu dels humans que... Oh, mira, pol·len, que no existeix enlloc. No. Anem a tapar les fosses nasals. Per si de cas. Clar, i a irritar els ulls, que això si hi ha un depredador, està de puta mare. Per no veure una puta merda. O sigui, si no és la muerte, no existe. Pol·len, l'autèntic depredador. Jo, com a persona de no Barcelona, tampoc diré que sóc d'un poble, però mira, hi ha hagut de lidiar molt pues, amb pol·len, amb plantes i tal, però no et preocupis. Un estudi alerta que 5 tipus diferents de pol·len van en augment a Manresa. Per què, tio? Per què Manresa és l'epicentre? Específicament. M'encanta que has llegit Good Omens de Neil Gaiman i Terry Pratchett? Diria que sí perquè segueixis parlant. Vale, bàsicament, la idea és que hi ha un poble de merda que és l'origen de tot l'apocalipsis. Saps? I és com un... I passa allà, per què? Pues el mateix Manresa, tio. Jo pensaria al revés, que és una miqueta com Raccoon City de Resident Evil, en què diu, ui, hi ha un experiment que volem fer, on el fem aquí. El fem a Manresa. Ui, han sortit zombis. Bueno, ja està una miqueta cascada. L'altra cara de la moneda és la reducció de portadors de parietària, la segona al·lèrgia més comuna de la zona. Vale. Això millora després, però la manera com ho he llegit això, diu, com a cosa positiva, els que pateixen l'al·lèrgia han mort, perquè s'han disminuït, els portadors de la parietària. Oh, no. Jo ho vaig llegir així, dic, com a cosa positiva ja no hi ha tanta gent perquè s'ha mort d'al·lèrgia. Clar. No era així. No et preocupis, el teu fill no patirà al·lèrgia, perquè la gent que podria propagar el gen ja ha mort. Ja ha mort. Ni al·lèrgia, ni gota, ni lumbàlgia, no patirà. La pol·linització del plàtan i l'olivera en menor mesura del ciprer estan augmentant molt. Afortunadament, la presència del pol·len de les gramínies, que és a la que estic jo cascat, està augmentant per una proporció molt inferior. O sigui, augmenta igualment. Però espera, o sigui, perdona. Sí. O sigui, a més, tu pots seleccionar la tipologia d'al·lèrgia al pol·len. Seleccionar, a veure, parlem-ne, no? Jo no vaig estar al Character Creator el 1990 dient, mira, jo m'agafo això, mira, puc tenir més força però una al·lèrgia al pol·len. Bueno, saps? No em sé el món, què és pol·len? Saps? Segur que és una merda que existeix a l'Antàrtida. 1 centímetre més de genital o al·lèrgia al pol·len? No, clar, la gran decisió, no vaig poder escollir quin genital i ara tinc un problema. Per això tanta gent decanta d'un ou, saps? Les conclusions apareixen per la xarxa aerobiològica de Catalunya, de Jordina Belmonte, la coordinadora d'això, i de la UAB explica que pues això, la presència de l'àrea... per cert, el tenia l'edit de la UAB. Que no del DUAB, que és el bollito de xocolata, sinó de la UAB. Això és una referència al 2003, Ara ja està una miqueta... Escolta, no crec que el públic que ens escolti sigui molt juvenil, soc sincer. Bueno. Però digues, aleshores què diu la UAB? La tendència durant l'adolescència és que cada cop n'hi ha més, o en creix en menys mesura, creix igual, però en menys mesura. Que jo dic, les plantes no s'estaven morint? O sigui, per què hi ha més pol·len? No ho entenc. És el seu gran fuck you, saps? És on, sí, em moro però em correré la cara de tots vosaltres. Una cosa bona de l'hivern nuclear o de l'hivern hivernaders que es morin les plantes, però encara hi ha més pol·len. És terrible. I a més, a Manresa havies estat un parell de cops tu i és una miqueta com Barcelona. Perquè el 1960 van dir, mira, aquesta ciutat necessita arbres, però el que no volem és pagar jardiners perquè el reguin. Clar. Dona'm un arbre que sigui bàsicament cartopluma, que creixi sol. I què vas dir fent? Plataners. Fan plàtans? No, però es diuen així. I deixen unes volves? Unes boletes que les tires al nen del costat i li fan mal i és divertit. Hòstia, tio. Però es converteixen en semillas de romance. Sí, no, a més m'agrada perquè realment és el concepte aquest. És un, escolta, mira, aquí abans tot això estava ple d'arbres. Ens els hem carregat. Però ara volem arbres un altre cop. Exacte. Però no tenim pressupost. Per què no importes? Perquè el plataner, més, crec que no és autòcton de Catalunya. Mira, si és autòcton, he nascut al mal lloc, bàsicament. No ho sé. Porta'm uns plataners, els fotem aquí... Oye, però, escolta, vols dir que és el més lògic? Sí, tiramilles. Però tu saps que, a més, a Barcelona, la majoria de plantes que tenim de decoració als parcs i tot són verinoses?
Sí o què? Rotllo que si te les menges, tens un problema. Jo també et diré que és una miqueta... Aquí estic d'acord, selecció natural. Perquè si et menges plantes que hi ha al parc de la Ciutadella, o sigui, no anaves a arribar molt lluny. Tampoc. Uau! Home. Dures paraules. Aviam, tio, jo crec que no és difícil dir oi, mira, una ortiga, anem a veure quin gust té. Pues mira. Pues saps que les ortigues de fet es mengen i se'n pot fer té? Bullides, mamón. O sigui, a lo cru no. No em diguis mamón. 2, jo no dono la informació, desinformo. Recordem... Dones la informació a mitges. A mitges, és gairebé el mateix. Ara m'agradaria que algú ja hi tingués la fulla d'ortiga a la boca, saps? Però bullida. Què? Per cert, ortigues, que vaig veure l'altre dia, que és de les millors plantes que no fas créixer per fer corda, de manera natural. El tall, juntament amb el cànem, el pots aixafar i el pots trenar i queda una corda bastant guapa. Doncs mira. La pròxima vegada que vagi d'excursió dic, mira, ortigues, que guai, vaig provar-ho. No sé com acabaré. Acabaré malament, però tindré una corda superxula. Sí, cada cop que l'agafis tindràs urticària. Bueno, què em deies del pol·len? Va, que t'he desviat. No, realment, és que m'ho has dit i és veritat, tot això passa pel canvi climàtic. Les plantes es desenvolupen en funció de paràmetres no meteorològics, anava a dir neurològics, però no, com les precipitacions, les temperatures i el vent. Així s'extenen en el territori i politicen més tard o més d'hora. És a dir, com més canvi climàtic hi hagi, més perill tenim a tenir més pol·len. Per fi m'importa una puta merda. Saps? Fins ara no. Però em flipa el fet de... O sigui, no és si les plantes estan bé, hi ha més pol·len, és si el canvi climàtic amenaça les plantes i el seu entorn, diuen, hem de procrear més. Tira més pol·len. Jo imagino que és una d'aquestes idees, però també pot ser que, aviam, si les plantes estan bé és un concepte, no sé si les plantes diuen, mira com m'he llevat avui. Home, ja, suposo. No sé si van a dormir, però el que vull dir és que... Bueno, et faré saber que les meves plantes tenen nom i són encantadores. Aviam, vinga, al meu ritme. Bueno, pues tenia la Margarita, que va morir... Massa tard. Va tenir... Felícia... Més ràpid! Tinc un cactus que es diu Espineta. L'estudi ve des del 1996, que ja hi havia mesuradors de pol·len. Aparentment existeixen les coses. Mesuradors de pol·len. Què és això, un tio amb un tubito? Clar, jo imagino que és una galleda i diu, mira, per metre quadrat... Calla, collons, és com la pluja. La pluja es fa així. Clar, home, si té lògica. És molt català de fer això. Quan ha plogut? No sé, mira el quadrat. Més o menys. Un pam i mig. Pam i mig. Sisplau, normalitzem pam com la mesura estàndard, saps? Si hi ha peu a Amèrica, jo vull un pam. Això, pam i mig. Pam i mig. S'ha de dir així, saps? Amb la primera octava, si no funciona. Pues això, bàsicament, si teniu al·lèrgia... No aneu a Manresa. Sí. Nois, cada dia, cada podcast, el Dani us està demostrant per què no heu d'anar a Manresa. Què foteu encara, nani? Heu vist el Rei León? Heu vist el que passa al Rei León? Una miqueta Manresa. No sabeu les estampides de nyus que tenim? Per Beltane? Digue'm, sisplau, que no és veritat, això. Ho hauré de veure a la Fira de l'Aixada. Ei, gràcies per escoltar Audio.png. Ha escrit com la paraula punt, no com el símbol punt. Oh, sí, que això ja ho hem dit. Podeu trobar-nos a Twitter i a Instagram, a @audio.png. P-U-N-T. Passeu-vos a deixar-nos un comentari. O a fer-nos escarni, o mofa, o el que vulgueu. Vale. I el Daniel m'ha dit que us digui que molta merda. No t'ho he dit precisament.